No caguis arengades, que són massa salades. Caga torrons, que són més bons. Els més petits de casa tenen la cançó del tio ben apresa i aquest divendres ho han demostrat a l'Argentera, coincidint amb la Fira del Caganer, que enguany ha celebrat la 5a edició. El tio, màgic com ell sol, ha estat ben generós. Mira, sí que ha cagat! Cap a l'aigües, un vidre fet de xocolata i dos monedes, i hi ha pisos de xocolata i també hi ha carbó. El fred ha estat molt present en aquesta fira, que se celebra en una sola jornada. Malgrat els inconvenients climatològics, tant paradistes com assistents no han dubtat en passejar-se per aquest poble on el producte de proximitat és sinònim d'èxit. Venim de Coll de Jou, ja molts anys que estem fent formatges i cada any hem vingut aquí a la Fira d'Argentera. I bueno, avui, pues, amb la tònica habitual de l'Argentera, en fresqueta, però bueno, aquí estem, molt bé, esperant que doncs, tindrem una bona venda. La veritat és que més que res és per donar-nos a conèixer, perquè la gent volen peces úniques, volen que creïs els seus gegants o les seves bèsties, però per si algú vol comprar alguna cosa no han fet uns titelles que els poden adquirir a un preu econòmic. Després de 5 anys de celebració, els organitzadors apunten que es tracta d'una fira consolidada, on tots els residents s'impliquen en la fira d'una manera o altra. Tot i el no massa bon temps que fa i el fred, tenim una assistència de gent important i encara la tindrem més gran. Fem moltes activitats i això és gràcies a l'esforç de moltes persones del poble, moltíssimes. En aquesta ocasió s'ha augmentat el nombre de paradistes respecte a edicions anteriors, fins a arribar al mig centenar de productors que no han perdut l'ocasió per fer bandera del quilòmetre zero, tot esperant una bona campanya de Nadal.